El 2002, la FIP celebrava el seu 25è aniversari. En aquell moment, un grup de persones va tenir un somni: crear la trobada del sector de les tecnologies de la informació més gran de Catalunya. Diuen que la millor manera de crear el futur és inventar-lo. Així neix la Festivity. El 2004 es va definir una visió: dignificar i prestigiar les TIC. Aquell any, a la segona Festivity, es va parlar de les TIC com la 5a utility. Va ser el preludi per tractar, en cada edició, un tema d'actualitat amb la tecnologia com a protagonista. Un any més tard, es va seguir treballant per tal que aquest somni fos una realitat consolidada. Les TIC, en aquesta edició, s'acostaven al sector públic. I la tercera Festivity ja era un punt de creuament entre sectors, entre la universitat i l'empresa, entre professionals. El 2006, la quarta Festivity es feia ressò de que, gràcies al paper de les tecnologies de la informació, Catalunya podia ser un referent en innovació. La innovació com a creació de valor, com una vocació de millora, com una manera de ser més competitius. L'any 2007 es celebrava la 5a edició parlant de les tecnologies i el sector financer i es posava de manifest la importància estratègica que tenen. La Festivity es mantenia fidel al compromís de ser un projecte compartit, un projecte de tots. El 2008, la 6a Festivity es va dedicar als esports d'alta competició, demostrant, una vegada més, que les TIC són un suport imprescindible en pràcticament tots els àmbits. A més de tecnologia, vàrem parlar de lideratge, d'equips, de motivació, vàrem parlar de persones. L'any següent, el 2009, les TIC es van posar al servei de la qualitat de vida. A la 7a Festivity, vàrem descobrir una faceta més humana, la d'uns usuaris que, a més, eren pacients. El sentit de la tecnologia era un projecte amb sentit. El 2010, el turisme va ser protagonista a la 8a Festivity, un sector líder a Catalunya que s'estava transformant i reinventant amb les tecnologies de la informació, un sector que, gràcies a les TIC, podia funcionar amb criteris globals. A la 9a Festivity, el 2011, amb l'aliança de l'art i les TIC, es varen obrir nous camins per explorar, per ser creatius i agosarats, per inventar nous llenguatges, per traspassar límits i fronteres. A la 10a Festivity hem estat testimonis de la col·laboració entre les TIC i l'energia en clau de reptes i oportunitats, amb els màxims representants institucionals, amb experts, amb professionals i sobretot amb molt humor, hem fet una gran festa, la Festa de les Tecnologies de la Informació.
En nom de FIP i FIP Alumni, gràcies a tots i a totes per fer-ho possible.